I la veritat és que en un any han passat moltes coses, tantes coses que molt probablement molts no se'n recordaran de quina era la situació que estava visquent aquest país i avui era independentista abans de la consulta d'Arenys de Munt, no? I m'agradaria fer res, un petit detall històric perquè tots ens en recordem de quina era la situació que estàvem visquent. En 2006 havíem patit tot el tema de l'Estatut, la retallada, les diferents escomeses. Després vam patir la campanya pel no, amb aquella situació estranya d'Esquerra Republicana, en què la cúpula deia una cosa i les bases la feien rectificar. Tota la campanya que es va realitzar a l'estat espanyol contra Catalunya i tota la campanya que s'ha realitzat contra la nostra llengua. I allò, el 2006, se situava en un estat d'ànim d'abatiment, de sentir-nos perdedors, que s'estava esgotant alguna cosa que sempre havíem pensat que teníem, però estàvem veient que s'estava esgotant. El 17 de setembre del 2006, dins d'aquest estat d'abatiment, doncs apareix la idea. 3 persones del moviment de Salvem la Riera d'Arenys de Munt se'ns ocorreix i si, allò que deia la Patrícia, i si féssim una consulta d'independència. Aquest mateix estat d'abatiment era el que hi havia el maig del 2007, quan per primera vegada posem en un programa electoral de la CUP que volíem fer una consulta d'independència. Havíem passat mig any desenvolupant-la. A l'octubre del 2007 fem un primer intent de portar-la a terme, un intent fallit, però l'estat d'abatiment continuava. Quan comença a canviar aquest estat d'abatiment? Alguns ho van començar a intuir a partir de la manifestació de Brussel·les el 2009, però el 25 d'agost del 2009, ara fa gairebé un any, l'estat d'abatiment entre la societat continuava. I el 13 de setembre a Arenys de Munt fem una consulta. La consulta té moltes virtuts, molts beneficis, però jo diria que un de principal, un de cabdal, i és que va haver un canvi de tendència. L'estat d'ànim va canviar i vam passar a tenir un estat d'ànim d'avançadors. Vam recuperar la nostra autoestima i teníem una proposta guanyadora, moderna, engrescadora, integradora, democràtica, transversal. I, a més, el més important, ens vam començar a creure que era possible. Entre el 13 de desembre del 2009 i el 20 de juny del 2010 hi ha hagut la consolidació d'aquest canvi de tendència i això, a partir de totes les consultes que s'han realitzat arreu del país, s'ha convertit en un moviment de la societat civil, en un moviment popular. I arribem al 10 de juliol amb la manifestació de Barcelona, 1,5 milió de persones manifestant-se pels carrers de Barcelona amb 2 crits, independència i unitat. I aquesta és la reclamació, unitat, és la reclamació de la societat civil catalana. Però aconseguir la unitat no és tan fàcil. Aconseguir la unitat és complicat, s'ha de treballar molt. I tothom ha d'estar disposat a fer renúncies. Per mínimes que siguin, però seran renúncies al cap i a la fi. I només les formacions polítiques que tenen projectes sòlids, polítics, poden posposar algunes de les seves reivindicacions i començar a fer renúncies, encara que siguin petites, per aconseguir aquesta unitat. La pregunta era, i ara què? Després de les consultes independentistes. Doncs ara, d'aquí no gaire, tindrem unes eleccions al Parlament de Catalunya. I la veritat és que m'agradaria equivocar-me i molt, però veig molt complicat aconseguir la unitat, perquè no tothom està disposat a fer renúncies encara que siguin petites. Jo sempre he estat una persona defensora de que era possible aconseguir la unitat i que a més aquestes eleccions serien el punt clau, que podíem capgirar-ho tot. Però la veritat és que la situació actual ens demostra que la unitat és molt complicada, justament perquè un excés de protagonismes, de personalismes i en certs moments jo diria que de vedetismes. I malgrat tot, sempre tindrem la gran ajuda dels nostres enemics, que si nosaltres no ens posem d'acord, doncs ells posaran el seu granet de sorra i aleshores aconseguiran aquesta unitat que tant desitgem nosaltres, no? I probablement, i encara que s'aconsegueixi aquesta unitat, que m'agradaria enormement, probablement el moment màgic
tot aquell moviment popular, aquell sentiment que s'havia anat gestant a partir de les consultes de tot aquest any, aquest moment s'ha perdut. Per tant, encara que s'aconsegueixi la unitat, molt probablement no aconseguirem el resultat que probablement hauríem aconseguit si aquesta unitat s'hagués quallat a finals del mes de juliol. Ara com ara no existeix cap projecte polític sòlid independentista que aglutini tot el moviment social, que aglutini tota la il·lusió, tota l'empenta i tot aquest estat d'ànim guanyador que té tota la massa social de l'independentisme. Perquè moltes d'aquestes persones el que demanden és: estem fent un trajecte, volem independència, volem viatjar, però volem saber on anem, com anem, amb quins mitjans, quan anem i quan podrem arribar. I tot això ningú ens ho diu, només ens diuen independència. Però més enllà de la independència, què? Com podem arribar a aconseguir la independència? Per aconseguir-se de treballar moltíssim. Probablement les eleccions seran un pas més, seran un entrebanc, probablement, a l'arrel del resultat que es podem trobar, però no hem de defallir, hem de continuar. Les consultes no deixen de ser una part més del procés, com justament aquestes eleccions del Parlament de Catalunya. Probablement després d'aquesta situació tenim una gran oportunitat de capgirar les tendències, de recuperar l'estat d'ànim i recuperar les tendències positives que hem anat generant en aquest any. I serà el 10 d'abril amb la consulta de Barcelona. I probablement aquest serà el moment també d'escampar la consulta, les consultes sobiranistes, arreu del país, de tots aquells pobles o municipis que no han fet la consulta. Probablement haurem de continuar treballant. I molt probablement el gran èxit, el que recollirà tot l'esforç i el que farà aflorar tota aquesta quantitat de treball, d'imaginació, d'idees que s'han anat gestant en les consultes, tot aquest treball social i totalment transversal, on aflorarà serà a les eleccions municipals. Probablement serà aquí on probablement els protagonismes seran inferiors, doncs aconseguirem elaborar un projecte sòlid que tornarà a sorgir de la base social de tot el poble. De propostes importants en tenim moltes. Arenys amunt vam demostrar, vam evidenciar que en un petit partit polític, la CUP, podíem capgirar el tarannà de tot un país a partir de la consulta. De propostes per continuar consolidant aquest projecte amb una base sòlida popular en tenim, i segur que apareixeran molts més. Segur que tot continuarà sumant, tot continuarà pujant i continuarem incrementant el nostre nivell d'autoestima. Entremig, què haurem de fer? Doncs haurem de continuar fent créixer les consultes al País Valencià i a les Illes, evidentment, amb molt d'esforç i molt de treball, però segur que ho farem. I malgrat tot haurem d'esperar 3-4 anys per veure si consolida un gran projecte independentista sòlid que ens porti a la independència. Mica en miqueta el que anirem fent és anar aproximant-nos a aquella data que va marcar l'Alexandre Deulofeu en el seu llibre de la matemàtica de la història. Gràcies.